el Grupo Hotel Molins. Así que antes de pedirle al señor Juan Vilanova Cifre que suba, vamos a ver si les parece un vídeo. El meu nom és Joan Vilanova Cifre, la meva professió ha estat camarer fins 47 anys i soc de Pollença. La meva infantesa va ser complicada, perquè jo venc de fills de campesinos, com diríem, o de pagesos, i mai vaig cercar la vida per poder seguir el meu batxiller i vaig anar a fer feina dissabtes, diumenges i festius a un baret de Pollença i això va ser la meva infància. Tenia uns 13 anys i m'han convidar per mediació de mon pare, vam conèixer un bar a Pollença, que ell era assidu d'anar allà, i li va dir si volia fer feina. I jo li vaig dir, bueno, el fin de setmana fer el que volem, mai dedicar a això, però bueno, només feia el que no feia nosaltres, era un aprendiz just. Però m'ha agradat, i si per almenys vaig poder seguir estudiant, perquè el temps del batxiller se pagava. Bueno, per mediació d'un senyor que va venir en un restaurant quan jo estava allà, i va comentar amb mon pare si m'interessaria anar a començar a tenir aquest hotel. I la veritat és que va ser un pas molt gros. Mon pare m'ha acompanyat allà i a la porta m'ha dit, has d'entrar per aquí, i m'ha descarregat la maleta d'això de Pablo César, de quadret, en l'any 77, i m'ha dit, m'agradaria que no tornessis darrere. Seria bona senyal, perquè tant jo com ta mare volen que han apostat per tu, m'agradaria molt que fessis el que poguessis. I no van haver-te recollit d'aquí un mes. I li vaig creure, li vaig dir, no te preocupis, intentaré fer-ho. La primera nòmina que jo vaig cobrar. Mon pare s'ha assustat i eren 4.500 pessetes d'aquí el temps. Però bueno, era molt de l'obès. Però si mon pare s'ha assustat i va anar a ser el jefe de bar, realment si efectivament eren l'obès i me perteneixien. Perquè no sé, era molt. Per ell era molt, perquè no estava acostumat a donar tant de l'obès junts. I així va ser. I vaig anar progressant i d'aquí aviat hi vaig començar per el mes. Professionalment va ser un senyor Can Joan. Allà vaig començar allà un poc de la restauració i tal, i d'allà va ser quan ja vaig pillar el vot a la professional, que va ser el 77. La relació ha de ser mútua, és a dir, vostè dona tot el que té i més, si pot. I jo sempre he dit convidats a casa. Perquè quan vostè ve un convidat, va d'atendre el millor que pugui, és a dir, li ha de donar el millor servici, el millor tot ben curiós, arrellat, simpàtics, i sobretot que pugui dir, tornaré. Jo cada any, dia 13 de setembre, convido tot el client de l'hotel en el meu cumpleaños, sí. Nosaltres tenim la sort que el Hotel Molins són repetidors, de 2 o 3 vegades a l'any. Entonces ja, quan venen ja demanen si són tots, que és el més important. És a dir, nosaltres som un pilars d'una gran inversió i modernització de l'hotel, però el que tenen convidats són nosaltres. Pues jo no he estat mai un jefe, he estat un companyero. Que així com ara, com sea, de principi, a part de quan mon pare m'ha dut l'hotel, m'ha dit dues coses que has de fer. Una, ser bona persona, i l'altra, si pots ser un bon treballador, millor. I crec que més o menys he complit. Jo, si hagués de tornar a començar de zero, tornaria a començar en aquesta professió. Molt més preparat, supos, perquè ja la joventut ara surt molt més preparada, però tornaria a començar en el 77, la veritat. Indiscutiblement, jo sempre dic que el turisme ha alçat totes les illes, en totes les professions, en tots els oficis i tot, perquè avui en dia tot vivim d'ella. Directament o indiscretament, tot vivim d'aquesta professió. I l'hem de cuidar molt. L'hem de cuidar. Jo he vist per la feina, vist exactament només per la feina. Jo, si hagués de ser el meu treball, li diria que estimin el que fan, que vagin a fer feina, que disfrutin de la feina i no que hi vagin només a fer feina. Voldria tenir 20 anys menys per poder seguir, de veritat. Un poco. Va a entregar el premio Margarita Ramis Fornés, vocal del Fomento de Turismo de Mallorca, y lo va a recoger Juan Vilanova Cifre. Un aplauso, por favor, para su...
¿Quiere el micro? Va. Gracias por acompañarnos esta noche a todos los premiados y ustedes en general, y sobre todo salud para todos y feliz Navidad. Muchísimas gracias. Lo que más me ha gustado ha sido lo de que su padre se asustó cuando vio su primera nómina. Mi padre también se asustó de la mía, pero no por él, de la primera. Es broma. Pero el mío fue al hotel, ¿eh? Pues yo no lo sé. No, el mío menos mal que no fue a la primera empresa que me cogió de prácticas. Bueno, Gracias. no, a usted. Nos ponemos ahora un poquito más serios o más emotivos porque la siguiente medalla de oro es para una persona muy sentida, muy querida en el sector del turismo. La siguiente medalla